De l'origen, fa 9 anys que tinc un blog de microrelats, perquè sóc un apassionat d'aquest gènere, és un gènere més que està molt poc valorat en català, si ho comparem sobretot amb la vitalitat que té altres llocs, com per exemple, sense anar més lluny, Espanya. Hi ha inclús editorials que s'hi dediquen. Per no parlar ja de Sud-amèrica, de Llatinoamèrica, que hi ha una gran tradició, però és un gènere que té una gran quantitat de llibres publicats. En canvi, en català, per desgràcia, en tenim molt pocs, tot i que tenim autors clàssics, com per exemple, sense anar molt lluny, Pere Calders, que és un gran autor de microrelats, tot i que a l'època quan Calders escrivia no es parlava de microrelats, sinó la gent deia contes breus o contes portàtils. Però en el cas tenim un bagatge en català i jo em vaig trobar que m'agradava escriure microrelats, però també m'agradava llegir-los, i molt sovint em trobava microrelats a la xarxa que em semblaven extraordinaris. I se m'ocorre la idea de fer un blog que vaig titular La bona confitura, per allò de la dita famosa, oi? I bé, vaig anar fent generalment cada 4 dies publicava un microrelat de diferents autors, d'aquests autors que trobava a la xarxa i que després evidentment els demanava permís per publicar-los i això. També meus, també. Després, diguem que el blog es va anar tenint un cert renom, de manera que els autors ja m'enviaven les seves coses perquè les publiqués, i em publicava una bona part, era com m'agradava, perquè sempre he intentat que tot el que treia al blog fossin coses que m'agradessin. I va passar els anys i finalment un dia ara quedaré la mar de bé, em van convidar a un congrés a Suïssa, encara que més bé, Suïssa, sobre les, no sé, si era la literatura en miniatura o microrelats, aforismes, etc. Vaig fer la meva ponència, però allà em vaig trobar amb eminències del gènere, especialment gent de Sud-amèrica, però també gent estudiosos del tema a Espanya, que em van dir que no hi havia cap antologia de microrelats en català. Això em va de seguida. Això va passar fa un any o així. Això de seguida em va fer pensar que era necessària aquesta antologia. I se'm va ocórrer la idea d'agafar del blog, de tot allò que havia anat publicant, una selecció de microrelats i publicar-los en aquesta col·lecció que havíem començat pocs anys enrere amb el Carles a treure. Doncs bé, tenia per escollir, per triar i remenar, perquè hi havia més de 800 microrelats, per tant va ser una feina dura, una mica, però alhora agradable. No és que fos una tortura, sinó que llegir bona literatura sempre m'agrada, no? Va ser una selecció que vaig responsable, segurament va quedar gent fora que potser hauria pogut entrar i segurament, segur, que van quedar microrelats fora que podien haver entrat perquè al blog hi ha molt bona confitura. Aleshores, finalment es va reduir en 173 microrelats i 85 autors. La majoria d'autors van estar encantats de participar, només va haver-hi un parell o 3 excepcions que van posar pegues, però en general tothom es va oferir a formar part d'aquesta aventura. I ja està, aquest és l'origen del llibre. Com flames, proclames arreu, sou el que camineu. Balla amb mi, balla amb mi, balla amb mi, trepitja, gira amb mi, gira amb mi, gira amb mi, volta i mitja.